Una societat envellida i diferents canvis en el tarannà del conjunt de la societat gironina, com la catalana, inclús amb la mateixa crisi econòmica actual, fan necessari canviar el rumb que està seguint la immigració al nostre país, i més en concret de les mesures polítiques que es prenen al respecte. Aquest és el pensar del doctor en ciència política Xavier Torrents, un expert en la matèria que ha obert un cicle de conferències organitzat per Càritas Girona que ronden aquesta temàtica. Bàsicament cal descobrir o cal reforçar una idea bàsica que a vegades no està prou arrelada en la societat i en les institucions polítiques, i és que la immigració és un fet necessari, una realitat permanent i un repte creixent. Per què és un fet necessari? Primer perquè la nostra societat està envellint. De fet, això només està passant a Europa, de tots els continents del planeta. Mentre les coses anaven bé, la immigració va anar creixent al nostre país. Ara, la població que en el seu moment va venir de fora comença a marxar. La immigració estrangera, contràriament al que a vegades una part de la gent pensa, és un símptoma de creixement econòmic. Per tant, quan torni a haver persones immigrades estrangeres que tornin a arribar a Catalunya, voldrà dir, ipso facto, que Catalunya torna a ser un país que torna a enriquir-se econòmicament i a estar com abans entre els països més rics del món. Tot plegat hauria d'acabar amb la creació d'una societat multicultural però on les diferents cultures estiguin ben cohesionades i integrades, una qüestió que dependrà de les polítiques que els diferents governs prenguin en aquesta matèria.